En total són 3.600 contenidors renovats. Ho ha dut a terme el Copate amb una inversió d'11.200.000 euros. Al Montsià se n'han instal·lat 599 de soterrats i 923 de superfície, mentre que al Baix Ebre se n'han adequat 1.374. També s'han posat en funcionament diversos serveis perquè la ciutadania dipositi correctament la brossa i assegura així un bon tractament de les deixalles. Joan Alginet, el president del Copate, explica que s'han adquirit 35 equipaments mòbils per millorar el servei i que, de fet, ja està en total funcionament. Això ha comportat, entre altres coses, una millora pel que fa a la logística i la prestació del servei. Hem harmonitzat tant la comarca del Baix Ebre com la del Montsià en el nou sistema de recollida integrat. Això ha comportat la substitució de vehicles, uns sistemes de neteja dels contenidors que jo crec que també han millorat la imatge i la presentació d'aquests equipaments als nostres pobles, i al final traslladar que el compromís que tenim com a consorci en vetllar per un servei de recollida eficient, degudament tractat a les plantes que tenim tant a l'Aldea com al Mas de Barberans. També s'ha posat en marxa el servei de recollida de voluminosos porta a porta. Des del Copate recorden a la ciutadania la necessitat de fer un triatge adequat dels residus domèstics, posant la fracció adequada en cadascun dels contenidors. Que al final, aquesta recuperació de la brossa que acabem generant als nostres pobles no només té un impacte molt important a l'entorn i al medi, sinó que també té un entorn, també té un impacte a nivell econòmic a la factura de la recollida de les escombraries dels municipis i, per tant, en benefici de la ciutadania dels àmbits dels quals el Copate té delegada la competència. L'objectiu, aconseguir cada cop un nivell d'excel·lència de la recollida selectiva.